Bé, estem avui mateix a les cases de Queralt per a constatar el que fa uns dies els veïns de la zona es van traslladar en l'Ajuntament. Es veu clarament com part de les escolleres que ells mateixa en el seu moment i en els permisos adients havien posat per a protegir les seues vivendes han sigut mogudes per el parc de camions i també probablement per un poc per la tempesta que ha hagut estos dies darrere. Però és cert que n'hi hauria que intervenir en aquestes escolleres per a protegir les cases que si no aniran a pique en breu temps. Si veiem que tenen títol de propietat i per tant tenen tots els seus drets de ser habitades i utilitzades per als propietaris. Ha coincidit estos dies darrere que ha vingut el president Puig precisament per a veure les obres que el Ministeri està fent en Almenara, però curiosament ha fet manifestacions de la necessitat que hi havia allí, però no ha vist els danys que ja poden detectar-se en les platges de Sagunt. Entenem que els interessos econòmics que poden haver darrere d'aquestes inversions, d'aquestes costes, estan pressionant per a que hagi actuat en tanta premura i sense tindre en consideració les actuacions a la nostra platja. Fruit del dany d'estos mesos darrere i coincidint també la visita del president Puig, curiosament han millorat la platja de Malvarrosa que havia estat totalment desfeta per el temporal, emportant-se tota l'arena que hi havien depositat quan s'estaven fent els terrassaments d'arena i de grava a Almenara. El ben cert és que en breus dies això tornarà a estar una vegada en un escaló i sense estar en condicions de seguretat per al bany aquest estiu.